Take it to the past now. Qualsevol dia m'és igual, però que el dissabte no, que el dissabte vull ser en punt, pues no hi ha manera, res de res. En fi. Ara, que això li costarà més diners, Perquè jo és que no pense perdonar-li ni 20 minuts. Diga. Pues no, no està. Pues no ho sé on està. No ha arribat encara? Mire, pues la veritat és que ja li diré. Sí, tranquil, que ja sé que tot això de vostè és urgentíssim. Bueno, pues val. Què diu? Que si me burle de vostè? Pues no, tot lo contrari. Li estic parlant molt seriosament. Bé, a on vol que li deixi la nota? Ostres, així al costat del telèfon, clar que li deixaré la seva taula de treball. Al costat del telèfon. Pues clar que ho veurà. Però si és el primer que miren quan entra per la porta, la seva taula de treball, moltes gràcies. Quina dona. Mira quina taula més desordenada. Com és que el caçó es pot netejar sense moure res del lloc? La veritat és que les dones d'una certa edat es tornen maniàtiques. Però esta no de l'ordre, precisament, encara que ella se pensa tot el contrari. Ai, quina hora serà, senyor? Ai, no n'hi ha manera, Tot me fan tard. Ui. Diga. Pues no ha arribat. Com? Pues bé, li ho diré. Que és urgent. Pues com tots, tot urgent. Però és que no se li pot localitzar. I no li puc donar el seu número de telèfon. És que ho dic per mi. Pues clar que el sé, és el mòbil, però és que no li pensa donar, senyor. Però què diu? Que si sé que és ser simpàtica? Pues clar que ho sé. Sobretot a qui ho veig a mi. Anem a veure. A
A veure... Digue-me altra vegada el nom. Mire, que no li vaig a donar, se posa com se posa. Ho tinc prohibit. Ho sent. Ui, quina gent més exigent. Sempre en urgències i ordenat. Però jo no sé com aprendrà la paraula màgica. Per favor, molt amable. Gràcies. Ai, senyor. Mira, li faig més de netejadora que de secretària. Ella està molt contenta amb mi. I jo ho estaria més en ella si ella fos famosa. I jo poguera anar a treure uns diners extra a algun programa d'issos del cor de televisió que paguen bé. Però encara que és famosa entre els periodistes perquè per espavilada i per trepa, doncs no ho és lo suficient com per a fer que, vamos, que a mi, que sigui tan que la quirden en aquests programes, en fi, que jo me guanyaria aquests diners. No ho és lo suficient famosa. En fi, què li vaig a fer? És clar que si ho penses bé, si jo fos capaç d'anar a guanyar-me aquests dinerets a un programa de televisió contant el seu transcurs, que si ho faria? Pues clar que ho faria. Pues no paguen bé ni res. I este tampoc ve. Ai, senyor. L'altre dia... Clar, sí. L'altre dia li vaig veure així davall de tants muntons de coses d'estes que té de papers, un diari d'aixos que escrivim quan estem deprimides. Però deu de ser molt interessant, perquè està tancat, vaig clau. La clau? La clau la vaig veure l'altre dia ahí dins d'un d'aixos trofeus que ella guanya ballant. Però clar, va entrar ella de sobte i és que no em va donar temps. No em va donar temps a tafanejar. A veure si sóc capaç d'obrir antes de que ella arribi. I si no són estes les claus? Ostras. Bueno. Me pensé que estos no són. Que estos són... Ara. És que no s'ha vist per allà, dona, Bé, anem a veure. Mira-les, per aquestes coses sí que és ordenat. Mira si té així noms, direccions i correus electrònics de xics. Ui, l'espavilada! I després es posa gelosa si el seu novio es retarda o no ve a per ella. Anem a veure, perquè té uns punts molt interessants. A veure, Andrés... Andrés és descarat, atrevit i agarrat. No interessa. Molt bé, xica, mira, al papa i al Bibi. Lluís diu que li fa olor l'alè no contestar a les seves cridades. Daniel és dolç, atent, però massa jove i tímid. Doncs sí que és exigent la xica. Miquel és esplèndid, guapo i amb diners. Ai, d'eixos són els que jo busque, d'eixos. Perquè mal repartit està el món, Unes tant i unes altres tampoc. Diga... Sí, encara estic així. Com sempre, ve tard.
¿Que si me paguen les hores extres? Oh, pues que no. Ella no me les pague. Sempre tinc que fer més hores de les que vam estipular sense pagar. Ah, però jo me n'aprofite, saps? Jo me n'aprofite fent totes les meves cridats personals des d'este número de telèfon. Oh, ella no s'assabenta, quin sant. No vostè sempre s'ha pegat al telèfon? En fi, és la seva faena, és el seu treball, la seva eina, és el telèfon. Però bueno, deixem de parlar d'ella, per favor. Va, no m'amargues la nit. I dis-me, quin itinerari n'has preparat per aquest cap de setmana? Mira, jo no us he posat tants inconvenients laborals a la meva família perquè tu ara no oferisques qualsevol cosa de mala mort, eh? Bueno, sí? Pues... sí, m'agrada la idea. On es veiem? En una horeta, no? Vale. Chao. Ja estic ací. Hola. ¿Qué tal? Mira, Carlota, tens així un montón de cridades de telèfon. Vale, ja les revisé. Estan ahí escrites en la nota i moltes d'elles són urgents. Bé, pots anar-te'n si vols. Vaig a quedar-me una estona llegint. Llegint o escrivint o què sé jo. Fins que arribi Jordi. No crec que es demori. O sí. Per ell mai compta el temps. Escolta, Colet. Sí? Demà no cal que vingues pronte. Demà? Sí. Però si demà... Carlota, que demà és diumenge? O sigui que demà no vinc ni pronte ni tard. No vinc. A veure si no vols res més. Res. Jo me'n vaig. Res més. I perdona, no he pensat que era dissabte. Se m'ha tornat a fer tard. Pots anar-te'n. Ja. La embustera? Que bé que sap mentir. Carlota! Que no t'arribi tard. Que no t'arribi tard del teu Jordi. O que t'arribi... Quizás una altra, eh? Perquè és que últimament només fa que posar-li excuses. I jo pense que el que vol és deixar-se-la i no sap com dir-li. Carlota! Bueno, que te passes bé i pensa que és dissabte. Ciao! Ciao, Colet. Supose que no s'oblidarà de vindre. Serà capaç de ser impuntual. Ah, no. La impuntualitat sap que m'emprenya.
cride. No he de mostrar interès. Els homes, si se n'adonen que t'interesses per ells, ho creuen massa. O sea, sé que esperar toque. Llegiré un poc. Miraré aquest esborrany. Avançaré el treball del dilluns. Somiant amb Cerezade. Guió per a la televisió. I l'autor? Fabián Duero. Fabián Duero? I aquest quan descansa? A banda de ser el redactor més competent que han tingut mai, encara li queda temps per escriure guions per a la televisió. Quan compliran la seva dona? No li queda temps. I a més, els caps de setmana ixen en el vaixell de l'editor a pescar. Tenen 3 fills. No m'hi sé les comptes. Anem a veure què ha escrit Fabián en aquests fulls. Somiant amb Cerezade. ¿Os ha gustado el baile, Majestad? ¡Mucho, mucho! Hoy os habéis superado. Lo habéis hecho muchísimo mejor que ayer. Pues ya veréis mañana, mi señor. Seguro que incluso puedes mejorarlo. Cerezade, sus bailes me gustan mucho. Vuelven la sonrisa a mis ojos. Pero yo quería pedirte, demandarte, suplicarte. ¿Qué? ¿Qué queréis? ¿Qué deseáis de mí, Majestad? Es que verás, ya sé que no te gusta que te cambie lo que tienes asignado cada día. Y que hoy toca que me bailes. Pero Decid, ya sabéis que yo estoy a vuestra disposición, a vuestras órdenes, que yo estoy presta a todos los deseos vuestros, a lo que deseáis en mí. oh, siempre tan complaciente, mi bella y delicada Cerezade. Veréis. Decidme, mi sultán, y al momento estaréis complacido.
Oh, mi bella y dulce Cerezade, es por eso que eres mi favorita, la que siempre destaca por encima de las demás. Pero, porfa, contad, hacedme un cuento. Recorcholis. No, no y no. Otra vez lo mismo. ¿Otro cuento más? ¿Cuántos le voy a tener que contar? No sabes lo difícil que es hacer mis relatos para poder sorprenderlo. Y él siempre me cambia los planes. Ay, qué difícil esto de que él sea la favorita. La más querida del sultán. Cerezade, tus cuentos calman mi alma, alejan de mi mente las muchísimas preocupaciones que me da este reino en constante lucha contra el enemigo. Son un éxito tan excitante, no podría vivir sin ellos. Vuestras peticiones son leyes para mí, por lo que voy a satisfaceros. Pero debéis saber, sultán, que llevamos ya miles de cuentos. ¿Tantos? Sí, mi señor, tantos. Sí que son muchos, sí. Pero, contad, hacedme un cuento. ¿Cómo lo queréis? ¿De amor? ¿De desamor? ¿Trágico? ¿Vengativo? ¿Con final feliz o no? ¿Me dejas elegir a la carta? También puede ser de hadas, encantamientos o aventuras. De amor, contadme un cuento de amor. ¿De amor y fantástico? Sí, de amor y muy fantástico. Vale, será un cuento de amor y muy fantástico, porque se trata de un amor verdadero. ¡Qué bonito! Sí, mi señor, muy bonito y muy fantástico. ¿Y cómo se llama? El misterio de la piedra azul. El cuento me gusta. Su título es sugerente. Cuando quieras, Cerezade, puedes comenzar. Tienes a tu sultán totalmente pendiente de ti. Bien. Esto era, mi querido sultán, un reino donde todo era fantástico. Había mucho, pero mucho, en abundancia de todo lo necesario para que la vida fuese placentera para todos sus habitantes. Todos eran felices, todos excepto una niña muy bonita que se llamaba Soraya. I he llegit prou per ara.
I aquest no ve. M'hauré de llegir tot l'esborrany que diu. L'hora que tenia que estar així. Les 10:30 de la nit. És a dir, les 10:30, ni un minut més. Ai, ai, ai. Mira que si se m'ha posat malalt. Haguera cridat. I si se li inflama la laringe i no pot parlar? Que ho faça per senyals. Però pel telèfon no es pot, clar. Pobret meu. Ell malalt al llit i jo així, endumenxada i tranquil·la. No s'hi val. Sincerament, sóc una egoista. El infeliç. Me l'estic veient. Una bossa d'aigua al cap, un termòmetre a la boca i una infermera cuidant de la seva temperatura. Una infermera? I per què no un infermer? Clar, això és. Té un infermer amb bigots i matxorell. I si no és un infermer? I si és una infermera jove i guapa? Oh, no, això sí que no. Li cride, si no m'hauré d'estar esperant així amb aquesta incertesa. No, no encara. Abans cridaré a Júlia, així em doni un poc més de temps. Júlia? Sí. Saps qui soc, no? Sí. Sí, dona, la botxa de Carlota. Sí, havia quedat amb Jordi a les 10:30. Sí, ja sé que són quasi les 12. No sé. Pensava cridar-li, però... El curs de ball? Casposos. Ja et contaré. Ara estic amb el Slowfox. Què va? Difícil? No massa. I a més, hi ha uns modelets per a l'exhibició de fi de curs que són de mala mort, però molen un muntó. Jo ja m'he procurat un. Sí, Fabián, el meu cap redactor, diu que per a parlar amb propietat de qualsevol cosa cal conèixer el contorn i l'interior d'això. Dins de poc em van a donar una columna dedicada a la vella societat. És que ja passades 40. Sí, el resumisc. La nostàlgia en columna. Sí, xica, sí. N'hi ha molt de nostàlgic pel món. Cal donar-los el que volen llegir. Sí, soc. Em soc acomodar el que em donen. Jo sempre estic a les ordres dels meus caps. Sí, soc xiqueta bona, de pelar. I què passa aquesta nit? Estàs veient la televisió? Sí. Fantàstic. A mi la televisió acaba avorrint-me. L'únic programa que enganxa és el Mira qui balla. El vas a presentar?
I a qui portaràs de parella? Federico. Federico? Que bé, no? Júlia i Federico. Enemics i residents, No mai se m'ha ocorrit això de presentar-me a concursos. Podràs creure que em talla? Em fa vergonya? Segurament. Sí, això es pensa la gent, que la vergonya ni la conec. Però no cregues, hi ha situacions en què no dóna la talla. Et vaig a deixar ja, que ves que Jordi acaba d'aparcar. No sé. Em pareix que aquesta nit es trenca una altra parella. Sí. En això jo soc contundent. A mi bromes les de jiji, jaja i res més. Ciao, Júlia, et pense. Es veiem, un besàs. No aguante més. Li cride. Jordi, què fas? No te'n recordes? Què ha de ser? Havíem quedat a les 22:30 hores. És a dir, 10:30 de la nit d'avui dissabte. Naturalment, així a ma casa. Què? No diu res? Estàs ahí? Qui és vostè? No sóc Carol. Que qui soc? I a vostè què li importa? I vostè qui és? Jordi? Què passa? M'han passat amb algú que preguntava per Carol. Ah, no sé, no ha dit el nom. Però deixem això. Què t'ha passat que no estàs així? Sí, clar que tenies que estar. Però, home, quedem que passaríem la vetllada junts. Estic sola, col·le se n'ha anat com sempre, per la qual cosa estic sola esperant-te. Però bé, si a nit em vas dir que... Sí, però... Llavors? Però amor? Sí. Ja. Per què no? Per què no estic d'acord? Però una altra nit no serà avui? Per què? Perquè avui és avui i demà serà demà. Si arriba. Bé, em pareix bé. Això és una altra cosa. Em pareix bé que te'n recordes de mi i m'envies bombons. Sí, m'agraden. Engreixen, però m'agraden. Però, amor, jo et preferisc a tu abans que aquests bombons. Doncs... Bé, està decidit. Ja ho tinc clar. El senyor té migranya i no ve. M'has amargat la nit, saps? Sí. Jo enfadada. Què va? Estic contentíssima. Balla amb un peu. Mirant-ho bé, quasi et vaig a donar les gràcies. I si eren les meues amigues? Clar, el mal de cap. I així... Avui no estàs per a molt de trot. És una gran veritat el que acabes de dir, però li sobra el avui. Millor li cau el sempre, perquè amb tu no es trota molt que diguem. Ah, clar, els bombons. Això són per a menjar-se'ls. Com no? Ja hi deixaré alguns, perquè així engreixarem els dos.
encara que siga per separat. Fer sobre la meva mesa. No, què va? Jo enfadada? T'entenc, amor. Dor, si pots. Jo també dormiré. Sí, sí. Esperaré a que arriben els bombons. I després, al llit. Clar, clar. Doncs que descanses. En pau. Vés-te'n a la merda. Malaira siga que això m'ha de passar a mi, a Carlota Marín, columnista de primera i dona alliberada amb l'esniatxa. Una gilis, lo que soc. Ah, doncs no. Aquest imbècil no em fot a mi la nit. Carlota, tranquil·la, tranquil·la. No tenis que de les teues caselles, que això ja no es porta. Em dóna el mateix. Dic el que vull. Faltaria més. Que a ma casa i a soles no poguera soltar els tacos que se m'antoixen. El molt... M'envia bombons. Bombons que s'esclave on li canvien. O que es gaste de supositoris. Tranquil·la, Carlota. Tranquil·la. Amb lo templà que m'havia posat aquesta nit, per res. Qui serà aquestes hores? Qui és? Carlota Marín. Soc d'Open Service. Porte a la senyora Carlota Marín un paquetet. Sí, sí, sabia que venia. Puche, és el segon, porta 3. Sol, necessita sol. Caldrà donar-li una propina. Que treball. Aquestes hores per així. Per a servir a capots mentals com Jordi. Seré capaç de no tindre res de sol? No li vaig a donar 20 euros. No estan els temps per tal despilfarraments. 5 euros. Poques, però menys res. Com estic de bonica aquesta nit. Estic d'un guapo putxat. Vaig. Bona nit, Carlota Marín. Sí, jo sóc. I porte aquest paquetet. Sí, de Jordi Bahia, no? No sé, però així porta una targeta en firma, per favor. Passe. I prendrà alguna cosa? No... Ho sent, no m'està permès. No es moleste. Passe vostè. Què li haveies prendre? Oh, no cal, no es moleste, no m'està permès. Un conyac? Bé, un conyac. Bé, si tant insisteix. Ho preferís amb gel o sense? Un conyac millor sense, per favor. Com em va dir que es cridava? No li he dit en carrer de Richard.
En valencià, Ricard. I vostè com prefereix que li criden? Gràcies. El meu nom de pila, com diuen així vostès, és Richard. I de on és? Vaig néixer a Viena, però, senyora, per favor, que tinc un poc de pressa, em firma. Un austríac. Sabrà ballar el vals? Richard Strauss? Richard Wagner? Li agrada la música? La música, els ballables... Ara estic aprenent ball de saló. Soc periodista de professió, sap? Escric en el Mediterrani. Ara no tinc per si per ensenyar-se'l, però té igual. Em firma, per favor. I això són bombons. Vol un? No, gràcies, no agradar. A vostè sí agradar bombons. Molt, però m'he de controlar, engreixent. Les dones sempre obsessionades de guardar la línia. La meua em costa molt de sacrifici mantindre. Molt de temps en aquest treball? Més d'un any des d'establir l'empresa. És vostè fundador? Com fundador? Fundador de l'empresa? Ja comprenc. Sí, fundador currante, senyora. Senyoreta, si no li importa. Sentes? No, gràcies d'estar ben així. Sí, sentes. Sentes? Vols serveis aquesta nit? No, aquesta ser molt tranquil·la fins ara. Treballa sempre de nit, clar. No, que vaig a torns. I aquesta setmana que acaba ara a les ser, em toca vesprada nit. Doncs vull acabar la seva jornada laboral? Sí, és cert, ja és diumenge. I ara què fa vostè? Bé, generalment me'n vaig a casa. Veig un poc la televisió, parlo amb els meus fills i després me'n vaig al llit. És vostè una persona amb fills molt formal? Clar que em considero normal i molt decent. Va soles o en companyia? No comprenc. Al llit. Si va sol o en companyia? Sí, comprenc. Ser viudo i viure en ma casa amb els meus dos fills. Molt xicotets, clar. No tan xiquets. El xic tindré 16 anys. La xica tindré 14 anys. Ben acompanyat està. No s'avorrirà molt, crec. Sí, és cert. No em puc queixar. És comunicar els seus problemes. I jo ajudar. I escoltar la mesura que es puga. Familiar. En canvi, jo ja em veu. Nit de dissabte a diumenge, així sola.
Bé, sola no, amb uns bombons i amb vostè, que estarà pensant de mi qualsevol cosa i desitjant anar-se'n a casa. Li posa més? No, gràcies. No es moleste. No es moleste, Ocel. Em firma. No ho fa? Vinga. M'agrada la seva companyia. Com a bon austríac, li agradarà la música i sabrà ballar el vals. Sí, la música sí agrada. Pero ballar vals, balle... Ai sí. I la música de ball, a banda del vals, li agrada? Sí, la música de ball sí agrada. El tango? Sí, el tango... Però és molt antic, no? Sí, li posa? Sí. Què li pareix? Bé. I com balla? És molt senzill. Miren. Vinga, fos-se com jo. Vinga. Pareix mentira. La música és parlar sense paraules. Però es pot comprendre igual. No sempre. És cert. Ara mateix, un exemple. Vostè, un home viudo, sense compromisos sentimentals, o no? Està en la mitjanit en l'apartament d'una dona jove a la que el seu novi ha deixat plantada perquè tenia migranya al xiquet. Aquesta dona jove i de bon veure s'ha de conformar en passar la nit deleitant-se amb uns bombons. Tot això, com ho podríem expressar amb gestos? No sé. Vostè es nota que és una dona. I això del nuvi no me ho havia dit. Per això l'he dit ara. Una cosa, Què? i sa corbata? Què li passa a la meva corbata? Porta vostè una corbata
que no li fa xoc amb la camisa. Que suspicaç! Vostè es nota que és una dona Com soc? preocupada per la moda. I sempre al dia a aprendre i a conèixer coses noves. És cert. Opine que el saber no ocupa lloc. I parlant de saber, vostè sabrà moltes coses. Austriac, viudo i amb anys d'experiència a favor seu, no? Sí, és cert, però tindré un problema. Així, a Espanya. Quin? L'idioma. Clar. No entendre moltes coses. Ni expressar-me bé amb l'idioma. No com Volguera. Clar, l'idioma. Però hi ha altres maneres d'expressar-se sense utilitzar les paraules. El llenguatge del mim, l'expressió corporal, Ja comprenc en quina manera de gestos vol dir. no comprenc aquest llenguatge. Llenguatge? Li diuen el llenguatge del silenci. Vostè creu? Busquem una solució. Li vaig a donar una corbata que li sentarà magnífica. Un moment. Una corbata magnífica. És italiana. I li fa xoc amb la seva camisa. Vinga, prove-se-la, posa-se-la. És bonica i pareix ser nova. Sí. En el meu periòdic, el cap sempre consulta amb mi quan ha de triar una corbata. Pense Què? que vostè tindrà bon gust. No crega. De vegades fica la pota. Què fica què? La pota. La pota. És un dit molt espanyol. La pota? La pota és com la femella d'un poto. No li done voltes a la paraula. És una frase feta. Vostre idioma és però que molt complex. Parlem d'altres coses. Vol un bombó? No, vaig dir-li que no ha agradat. Però amb una copa de conyac estan doblement exquisits. Oh! Prove aquesta combinació. Fas el cas. Fa arrencar.
padre. Serve. Dispense. Dit correctament seria bé. Estan bons. Ja sap el meu idioma, la senyoreta. Em van agradant. Molt? Sí. Ja sap una cosa més. Una combinació nova. Conyac amb bombons. Sí, amb bombons, sí. Li servisc un altre? La nit és bona. Encara que no siga 24 de desembre. Com? Com ha dit? Res. Boludeses meues. Boludeses. Això no sona idioma d'ací. Sí, paraules, frases que se li sent del contexte. Vostre idioma ser molt complex. I ara què em fixe? Es fixa en... Qui li tria la roba a vostè? La roba. Jo. Els meus fills. La dependenta de la botiga. Clar, vostè no la tria. Vostè se la posa com l'is de l'armari, no és així? Sí, és Hòmens. cert. Però què passa ara amb els hòmens? Que aquests pantalons no li fan xoc amb la jaqueta, ni tampoc amb la corbata. Doncs ja me'ls canviaré quan arribi a casa. No? Crec que sí. Que tinc uns pantalons adequats. Com uns pantalons de la meua talla. Més o menys. Jo li trac. Vostè s'esprova i si li senten bé, s'esposa. Vaig a per ells. Així estan, fixers, bonics, I són nous. Els estrena vostè. No, jo no. No, clar, no. De vegades es ho posa un i no. Són nous. Els estrena vostè. Paraula. Que on es canvia? Sí. On canviat? Així mateix. Jo no m'espante. Sóc una dona moderna, actual
i alliberada. I fresca. Bé, ser bé. Amb el seu permís. No tindrà fred, veritat? Què va? Gens de fred. Així estar molt bé. Me senten bé, veritat. Magníficament. I fan xoc. Vostè es nota que és una dona previsora. Què? Previsora? Clar, dona previsora val per dos. Vostès són dos. És un altre dit espanyol. Dites, si ho confondré. Que bé que queda vostè ara. I el cas és que ara... A mi com em troba? Es troba malament? No em referisc a la salut. Més bé, vas vestida adequadament al moment? Vestit? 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 Roba? Sí. Vostè molt de moda. Favor que vostè em fa. Però no crega. Crec que hauria de fer alguna cosa. No comprenc. Clar, ja caic. No em faltava res. Em sobra. Li sobra què? Això. Què tal, ara? Ara està molt més... No es talle. Digue-m'ho. És que, Carlota, jo ser un poc... Tímid? Sí, sóc un poc tímid. Doncs, menges la timidesa i digue'm com estic. Li poso una altra? Bé? Sí, per favor. Es diu... guapa? Es diu... bella.
magnífica. Com és millor que li diga? Com vostè vulgui. El cas és que ja ho ha fet. I si li ocorreix alguna més, doncs digue-m'ho també. No comprenc, he dit alguna cosa roïna. No, què va? Ne vol més? O que li quede? Més, per favor. Vinga. Vinga, que la nit és jove. Sí, la nit és jove. I vostè? I jo? No es talle. Digue-m'ho. És que... És tímid, ja ho sé. Deixa de banda la timidesa. Mirem als ulls. I diga el que està volent eixir per esa boca i vostè no el deixa. Digue-m'ho. Ai, Carlota, jo vull dir-li que la nit és... bonica. D'acord, la nit és bonica. Però anem a veure, austríac. Què estàs desitjant dir-me? I m'ho vas a dir? Vostè... Tu. Es diu tu. Tu, Carlota, tu m'agrades molt, tu, Carlota. Per fi! Abraça'm fort! Tu! Ai, sí? Ai, sí, austríac! Tu fas molt bé! Digue'm. Ah, és tu? Dis-me. Sí, els bombons han arribat bé. Què tal la teva migranya? M'alegre. No, ja no m'aveles que vingues. Et deixe que estic tremendament ocupada. Sí, bona nit. Ah, i gràcies per els dos teus regals. Els dos, els bombons i la migranya. I havia buscat 5 euros per a donar-te'ls de propina? Com has dit, 5 euros? Sí. Doncs vinga, els 5 euros, Carlota. Clar, Carlota, la feina és la feina. I una propina és una propina. Bé, ara... Ara es gastarem més dos junts. Anant-se'n de copes. Un moment, austríac. Primer haurem de comprovar si et segueixen agradant el conyac amb bombons a mitjanit.